Hola, què tal? Com va tot? Bé, la sessió d'avui la dedicarem a explicar la primera part de l'ètica kantiana. Molt important, us ho comento perquè aquesta part entra a selectivitat, és la part de Kant que entra a selectivitat. No és la part més difícil de la filosofia kantiana, però tampoc és fàcil. Per tant, doncs, el que farem serà dividir-ho en dues parts, en les quals doncs, parlarem dels eixos centrals de l'ètica de Kant. A veure, diríem que l'ètica kantiana és tan important com la teoria del coneixement. És a dir, Kant fa doncs, un tall en la història de la filosofia, un abans i un després, com comentem sobre els grans filòsofs, no sé, Plató, Aristòtil, etc., que marquen doncs, un abans i un després dintre del seu pensament. Doncs en el cas de Kant fa un abans i un després en teoria del coneixement i fa un abans i un després en ètica, en filosofia moral. Hi ha dues obres fonamentals sobre filosofia moral de Kant, que són la fonamentació de la metafísica dels costums, que és de l'any 1785, i la crítica de la raó pràctica, que és de l'any 1788, i que està considerada una de les obres ètiques més importants de tota la història, al nivell de l'ètica nicòmac d'Aristòtil. Per començar a explicar l'ètica de Kant, aclarim una mica què vol dir això de la raó pràctica. Hem parlat de la crítica de la raó pura, que és l'obra que tracta del coneixement, què puc conèixer, quins són els límits del meu coneixement i quins són els elements del meu coneixement. I després la crítica de la raó pràctica, que tracta sobre un ús de la raó diferent. Per tant, raó pura i raó pràctica no designen, diríem, dues raons diferents, sinó que serien dues aplicacions de la mateixa raó. Per tant, diríem, les aplicacions de la mateixa raó les anomenem racionalitats. Què és la raó teòrica o la raó pura teòrica? La raó pura teòrica tracta sobre els objectes del coneixement. La pregunta que es formula Kant és què puc saber? És a dir, què puc arribar a conèixer i quins són els límits d'aquest coneixement? Fins on puc arribar a conèixer? La resposta ja la tenim, la crítica de la raó pura, i evidentment doncs, Kant té molt clar que hi ha uns límits dintre del coneixement i que no podem ultrapassar aquests límits. Recordeu que Kant definia l'ésser humà com una raó finita, com una raó limitada. Doncs aquesta és la primera pregunta, què puc saber? La segona pregunta, la pregunta què he de fer, és la pregunta que fa referència a la raó pura pràctica. La raó pura pràctica, o anomenada també raó pràctica, tracta dels fonaments de determinació de la voluntat. Dit així, sembla molt complicat, però ho podríem simplificar dient que parla de les condicions que fan possible la decisió moral. És a dir, quines són les condicions que fan possible que jo decideixi moralment, que jo prengui partit per una opció en comptes d'una altra, que jo, doncs, per tant, exerciti la meva llibertat. I per això, doncs, aquesta pregunta és la pregunta, diríem, de la praxis, de l'acció. Per això diem que aquesta raó pura pràctica fa referència a les condicions de la possibilitat de la decisió i, evidentment, per tant, de quina manera doncs, jo realitzo aquests enunciats morals, de quina manera jo em comporto moralment. La pregunta què he de fer, que és una pregunta molt pertinent, la resposta d'aquesta pregunta és el que hem dit abans, la fonamentació de la metafísica dels costums i la crítica de la raó pràctica. Els textos que entren a selectivitat són de la fonamentació de la metafísica dels costums, que dintre de tot és l'obra més assequible sobre el tema. Molt bé, l'ètica kantiana diríem que representa una gran novetat en la història de l'ètica. Per què? Doncs veurem l'explicació perquè és una ètica nova, és una ètica diferent, ja que doncs, totes les ètiques anteriors havien estat materials, o anomenades també ètiques de la felicitat, no? Ètiques que se centren en un contingut. Amb Kant, l'ètica es converteix en formal. Llavors, per tant, és una ètica que no té contingut. Ara veurem què significa això. Què és una ètica material? Una ètica material és aquella. La bondat o maldat considera que la bondat o maldat de la conducta humana depèn d'alguna cosa que es considera el bé suprem. És a dir, si jo faig alguna cosa, la faig per obtenir X, no? La faig per un objectiu, per una finalitat. Això és el bé suprem, recordeu, Aristòtil. Aristòtil deia, doncs, tots enfoquem la nostra conducta de cara al bé, no? De cara a la felicitat, l'eudaimonia. Recordeu. En el cas d'Epicur, tots enfoquem la nostra conducta per aconseguir el plaer. No? El plaer és el bé. En el cas d'Epicur,
la felicitat és el bé en el cas d'Aristòtil, i atenció, John Stuart Mill dirà que la utilitat és el bé. Per això, quan parlem de les ètiques materials, estem parlant d'ètiques que van més enllà de Kant, és a dir, posteriorment a Kant continuen havent-hi ètiques materials. Ètiques, per tant, que se centren en una finalitat. Ètiques que tenen un contingut, que et diuen doncs, què he de fer per ser feliç i què he de fer, doncs, puc parlar en termes de plaer, puc parlar en termes d'autorealització, puc parlar en termes d'utilitat, etc. Kant no parla en aquests termes. És a dir, Kant planteja una ètica totalment diferent. Si bé aquestes ètiques anteriors, Aristòtil, Epicur, etc., eren ètiques centrades en un contingut, evidentment l'ètica que planteja Kant no estarà centrada en un contingut. Començarem, per tant, amb la crítica de Kant a les ètiques materials. Com fa aquesta crítica Kant? En primer lloc, ens diu que les ètiques materials són empíriques. Què vol dir? Que són a posteriori, que es basen en l'experiència. El seu contingut està extret de l'experiència. Prenent com a exemple els epicuris, la pregunta, com sabem que el plaer és el bé suprem? Doncs és molt clar, no? L'experiència ens mostra que els humans cerquem el plaer i evitem el dolor. Això és empíric. Nosaltres observem a través de l'experiència que ens comportem així. És a dir, volem aconseguir el plaer, volem evitar el dolor. Doncs bé, en el cas de Kant, Kant pretén formular una ètica amb imperatius universals i a priori. Per tant, una ètica independent de l'experiència. El fonament d'aquesta ètica no podrà ser un fonament empíric. És a dir, no ens podem fixar en com es comporta la gent, sinó que la pregunta bàsica és com ha de comportar-se la gent, que és molt diferent. Com hauria de comportar-se la gent, més que no pas en com es comporta de fet. Perquè una cosa és dir com t'has de comportar, no? I donar-te uns consells sobre com t'has de comportar. Ara, tothom ha de seguir aquests consells? No, és a dir, aquesta ètica seria una ètica contingent, seria una ètica que valdria per mi, però potser no per tu. Si jo dic, per exemple, que la felicitat és dedicar-se a l'estudi, a veure, jo puc estar-hi d'acord, però no puc demanar que vosaltres hi estigueu d'acord. És a dir, que no és una ètica universal, o no pot ser una ètica universal. Una ètica basada en el plaer tampoc pot pretendre ser una ètica universal, perquè hi ha gent que pensa que, òbviament, la felicitat no rau en el plaer. Aleshores, no ens podem posar d'acord, i una ètica material, com la d'Aristòtil, com la d'Epicur, o com passarà amb John Stuart Mill, no pot ser, evidentment, una ètica universal. I Kant vol construir una ètica universal. I en aquest camp sí que cal dir que l'ètica kantiana és clarament racionalista, no és una ètica empirista, no és una ètica basada en els sentits o basada en les emocions, com deia Hume, sinó que és una ètica basada en la raó. Molt bé, segon punt de la crítica de les ètiques materials. Els preceptes o imperatius de les ètiques materials són hipotètics o condicionals. Això què vol dir? Que l'ètica d'Aristòtil, per exemple, planteja que hi ha uns mitjans per aconseguir un fi. Si jo estudio, podré aprovar el batxillerat. Si aprovo el batxillerat, podré anar a selectivitat. Si vaig a la selectivitat, podré anar a la universitat. Recordeu, un mitjà per un fi, que a la vegada és un mitjà per un fi, que a la vegada és un mitjà per un fi, etc. Per tant, aquests imperatius de les ètiques materials, com que són mitjans per assolir un fi, no tenen una validesa absoluta. I es formulen de la seva manera. Si vols bé, fes A. Si vols aprovar, estudia. Fixeu-vos, Si vols aprovar, estudia. És a dir, estudia. Per què estudies? Perquè vols aprovar. Hi haurà persones, òbviament, que no estaran d'acord amb aquest precepte. Per tant, no pot ser universalment vàlid. Perquè puc pensar, evidentment, que el meu objectiu és un altre, o que puc no estudiar i voler aprovar igualment, o que tinc una finalitat que pot ser perfectament diferent. Que llavors, fixeu-vos, si estem parlant en aquests termes, si vols bé, fes A. Si vols aprovar, estudia. L'ètica de Kant es mou en altres paràmetres. Perquè l'ètica de Kant el que planteja és no si vols bé, fes A, sinó simplement fes A. Incondicionalment. Has de fer A. Per què he de fer A? Resposta, perquè he de fer A. Dit d'una altra manera, he d'estudiar. Per què? Perquè és el meu deure. No perquè hagi d'obtenir un fi, sinó perquè és el meu deure. D'acord? Molt bé. Tercer punt. Les ètiques materials, les ètiques que està criticant Kant, són heterònomes.
Heterònomes què vol dir? Que la llei moral en ve donada de fora. La voluntat està determinada d'actuar d'una manera pel desig o la inclinació. És a dir, vaig per autopista a 120, per què? Perquè tinc por que em multin. Fixeu-vos, una persona que es comporta així és una persona molt immadura. No vaig a 120 perquè tinc por que em multin. Vaig a 120 perquè he d'anar a 120, diria Kant. Per tant, les morals materials eren morals heterònomes, que es basaven en una llei exterior. Per tant, la llei moral es deriva de l'exterior de la voluntat i no de la pròpia voluntat. Fixeu-vos en la diferència. Que llavors la moral que està plantejant Kant és totalment diferent. Molt bé, llavors, com totes les ètiques materials són empíriques, basades en l'experiència, hipotètiques, que es basen en condicions, si vols bé fes A, heterònomes, perquè la llei moral ve de fora, i Kant vol crear una ètica universal i racional, i aquesta ètica no ha de ser empírica, sinó que ha de ser a priori, no ha de ser hipotètica, sinó que els imperatius han de ser categòrics. Imperatiu categòric vol dir que he de fer A, he d'estudiar. Per què he d'estudiar? Perquè és el meu deure. No perquè hagi d'obtenir res a canvi, perquè llavors seria una moral interessada. De fet, no seria moral comportar-se així. És moral comportar-me d'acord amb el meu deure. I, evidentment, no serà heterònoma, sinó que serà una ètica autònoma. Per tant, una ètica estrictament universal i racional no pot ser material, sinó que ha de ser formal. Què vol dir? Que l'important no és el que fem, sinó com ho fem. No ens diu el que hem de fer, sinó com hem d'actuar. Per això, l'ètica de Kant és una ètica deontològica. I deontològica significa que està basada en el deure. A diferència de les ètiques materials, que eren ètiques teleològiques, que es basaven en el fi, en la finalitat de l'acció. Aristòtil, per exemple, ètica teleològica. He de fer això perquè vull ser feliç. Kant, ètica deontològica. He de fer això perquè és el meu deure. Per tant, la resposta és per què has de fer això? La resposta de Kant seria per què he de fer això? És buida de contingut, no hi ha contingut, sinó que l'únic que hi ha és forma. Per això la diferència entre ètiques teleològiques i ètiques deontològiques. Les teleològiques es basen en el fi i les deontològiques es basen en el deure.